el teatre Els Catòlics té tants anys com la mateixa entitat, avui ens pugem a l'escenari Pere Serrat per parlar sobre la secció dramàtica, la seva història i també la seva actualitat. Benvinguts al MAC Express. El teatre aquí es va crear en el moment que es crea la societat i des d'aquell moment fins ara doncs hem gaudit de teatre. Durant el 1880 va ser quan es van crear els Pastorets aquí i des de llavors no ha parat, ha estat contínuament emetent-se aquí dintre del teatre dels Catòlics. Abans teníem el centre, estava baix, en té ara un graig, ara estem aquí dalt, i durant molts i molts anys es va haver-hi un grup de teatre, uns grups de teatres importants que van representar obres molt significatives del teatre espanyol. Tinguem en compte que llavors eren teatre en castellà, que les senyores no podien entrar dintre dels elencs teatrals, se'ls veien i se'ls desitjaven tots plegats, van passar unes èpoques de penúries i, a més, molt, molt penalitzats per la censura, no? Llavors va arribar una cosa que van arribar als anys 1956, quan es va crear la secció dramàtica del Centre Catòlic, i aquí sí que es va crear un gran grup de teatre amb obres molt importants, i aquí ja hi entrava tothom, hi entrava el català, hi entrava el personal femení, i ja van crear uns grups estables i de qualitat durant molts i molts anys. Hi va haver-hi una temporada quan hi havia aquesta secció dramàtica del Centre Catòlic, que també conjuntament va entrar un grup juvenil, que era el grup espontani d'Olot, i aquí també van deixar petja a dintre de la societat del Centre Catòlic. El grup espontani va fer moltes i moltes coses, i llavors alguns d'aquests que vam néixer teatralment quan teníem 17 o 18 anys aquí a aquesta casa, aquí on estem ara, doncs hem ressuscitat la secció dramàtica del Centre Catòlic de l'any 56. I per tant aquí estem intentant reviure tot el que va passar en aquell moment, evidentment actualitzat, no? Volem fer grans obres de teatre, volem intentar emular la qualitat que teníem en aquell moment, en aquesta casa, i és aquí on estem intentant fer i treballar per tot això. A la secció dramàtica del Centre Catòlic vam començar a reanudar això, a dir, a veure si podíem ressuscitar teatralment i culturalment aquest centre que tenim tan preciós, i vam dir, va, comencem. Va, començarem pel Pastorets el 2007. Vam voler fer-ho el 2008, ens van dir que no hi havia diners i que no, i vam estar parats fins al 2018. I el 2018 van dir, va, nois, ara ja hi som. Què fem? Comencem a fer Pastorets amb una versió totalment diferent de la de tota la vida, que és la que podrem veure el diumenge al Teatre Principal d'Olot. I a partir d'aquí vam començar amb el conte de Nadal de Dickens, vam començar amb el poema de Nadal de Segarra, ja amb una cosa doncs més important, i llavors vam dir, i ara començarem a fer obres de teatre, i vam començar amb una obra de teatre que és coneguda per tothom, que és El Crèdit, de Galceran, i llavors aquí fins ara estem, el grup ha estat premiat en la tercera posició del programa de teatre de la Casa de la Cultura de Girona, i tenim uns bolos a fer, a part dels que hem fet aquí a totes les comarques, en gran èxit tot plegat, estem molt contents. I a partir d'ara, què farem? Doncs programar un cicle també de teatre nostre, o sigui, que nosaltres farem el teatre, i aquí què volem? Volem fer una bossa teatral, que hi càpiga tothom, però gent que tingui ganes de fer, no que sigui allò que digui, ai, mira, doncs no sé què fer i no aniré a fer teatre, no. No, volem, si tenim un dissenyador, doncs un dissenyador, si tenim un tècnic de llums, un tècnic de llums, i aquí està obert a tothom, i això, faig una crida a la gent, que dic, bueno, jo què faig, i he set fuster tota la vida? Doncs escolta, vine cap aquí, que sempre hi ha feina a fer. Count the dead and grieve the loss. A civil war without a victor.
amb l'Emilio Gutiérrez Cava aquí, aquest escenari, amb els Màscares de Girona, amb el Xixenet de Tossa, amb tota una sèrie de grups tan i tan bons, amb l'Espontani d'Olot, amb l'Orfeu Popular Olotí... Ostres, i allò em va quedar, perquè no sé com s'ho feien, però hi havia diners per fer tot això, i a mi m'ha quedat. I llavors, mira, doncs el grup que estem, en Toni, en Ferran, jo, en Quim, en Jaume, i tota una sèrie de gent, que ara ja som bastants, m'han dit, va, què us sembla aquest projecte? I mira, doncs, ells estan... Si jo he engendrat la criatura, ells l'estan parint, vale? És així. Sí, tot comença... cada any a Pineda de Mar es fa una mostra de teatre nacional que organitza la Federació Catalana de Teatre Amateur. Degut a la pandèmia es va haver de suspendre i la Federació va proposar anomenar-lo Itinera i doncs, que aquestes obres de teatre es poguessin fer arreu del nostre país. I nosaltres vam dir, doncs, oferim el nostre teatre perquè puguin venir. I van venir tres grups de teatre a fer la mostra Itinera, un gran èxit de públic, tot i que tenien part de les localitats bloquejades pel tema de la pandèmia, però va ser un èxit. I això ja va dir, doncs, bueno, això ja ha d'arrencar, i vam començar el projecte a Olot, Amateur Olot. Nosaltres ens hem dedicat a contactar amb grups de teatre d'arreu de Catalunya, a través de la Federació de Girona i de la Federació Catalana. Ens han enviat més de quasi 40 propostes d'obres de teatre, i en fem una al mes, per tant només en tenim 9 perquè poder fer aquest any. Tenim una programació doncs, que hi ha musicals, hi ha comèdies, hi ha drames, i la gent està responent moltíssim i estem molt contents. I això, evidentment, amanit amb les obres que farem nosaltres com a secció dramàtica. És un projecte que portarà a teatre un cop al mes, i per tant doncs, la gent que sàpiga que té doncs, bueno, una entrada fixa, amb uns preus molt econòmics, només són 10 euros, i a més portem teatre d'altíssima qualitat. Són grups de teatre amateur, molta gent a vegades la gent es pensa teatre amateur, una petxanga. No, no, vull dir, realment és superespectacular. L'obra que vam fer aquest febrer, bueno, és increïble, la gent va sortir entusiasmada, realment professional. A la que surt la programació del teatre principal, al cap de 15 dies estan totes les entrades venudes de 5 mesos per endavant. Per què? Doncs perquè doncs, parles de teatre, parles de l'Arquilloé, parles de... Clar, són gent famosa doncs, que tira i per tant saps que ho faran bé i que serà un gran espectacle, però què passa? El preu són 25 euros i coses així. Nosaltres portem uns espectacles que no desmereixen el teatre professional. Ara estem veient a TV3 que estan fent lo del llop i on es veu la qualitat de la gent que fa teatre amateur, que no és professional perquè viu d'altres coses. Són professors, són arquitectes, però tenen passió pel teatre i ho fan amb una qualitat increïble. Repeteixo, la gent surt d'aquí dient ostres, és que pensava que estigui veient professionals que viuen del teatre professional i no, són gent teatre amateur i això no vol dir que no hi hagi qualitat, és teatre de gran qualitat i nosaltres a més lluitem perquè sigui a preus populars, que ningú pugui dir, ostres, no puc anar a veure teatre perquè és caríssim, no, no, per 10 euros es veu un teatre que si no t'ho diuen no saps que no és professional. No, I will never meet you in the light. I found the door that leads to nothing. I crossed the threshold once or twice. Si jo, per exemple, escollim una obra, diguem, mira, ara farem això. Vale, doncs hi ha el galant jove i hi ha la noieta. No els tenim de moment, eh? Ens hem d'adaptar. En Ferran fa adaptacions i ho passem a un club de jubilats. Que no és un grup de jubilats perquè tenim una empenta de nanos de 15 o 25 anys. Però l'edat hi és i això està clar. I també és una crida a aquesta bossa que deia abans, que... Va, jovent. Jo entenc que els jovents estan a Barcelona, que estan estudiant, que com arriben aquí van pringats, que no tenen temps... Vale, però si el que estudia formació professional a Olot i el que plega a les 6 de la tarda, aquí hi ha un bon grup de teatre, hi ha un espai increïble per inquibir el jovent. Nois, veniu aquí que... Si fem tres grups de teatre, farem tres grups de teatre. És important.
que qui diu que no farem teatre i farem presentacions de llibres? Bueno, per què no? Lo important és que aquest centre torni a la qualitat cultural i teatral que havia tingut els anys que estàvem parlant abans. Clar, el problema bàsic és el temps. Clar, la gent surt de treballar, el que estàvem parlant abans, el teatre amateur, per què té qualitat? Perquè la gent s'hi dedica, i s'hi dedica amb passió. Clar, una cosa, un professional té el seu sou, té les seves 8 hores de fer teatre i, per tant, doncs, treu un producte de qualitat. Nosaltres què hem de fer? La gent que treballa, doncs, com plega de treballar, ha de venir a dedicar les seves hores al teatre. I perquè sigui un producte de qualitat, s'ha d'assajar, s'ha d'estudiar. I ens trobem molta gent que diu, oh, m'agradaria fer teatre. Doncs mira, aquí hi ha un paper. Ostres, s'ha d'estudiar, clar, has d'estudiar tot un text, has d'assajar i hi ha d'haver-hi una constància. Si muntes una coral i la gent no va assajar el dia del concert, la cosa no funciona. Les obres de teatre, perquè tinguin qualitat, tot i ser amateurs, necessiten constància, necessita afició, dedicació i molta passió. I això és el que nosaltres volem. Nosaltres tenim preparades 3 obres de teatre de producció pròpia que volem tirar endavant per veure si les podem tenir llestes per la tardor o hivern. Això vol dir, el que he dit abans, molts assajos, molts estudis, però creiem que tenim la gent suficient per tirar aquestes 3 obres endavant i continuar amb la programació d'Olot, que el que fa és que ens permet contactar amb altres grups de del nostre país i poder fer intercanvis. I ara mateix nosaltres, com a secció dramàtica, hem estat doncs, a reunions de les federacions de Girona, de Catalunya, anirem al Congrés de Pastorets, és a dir, anem fent que el Centre Dramàtic d'Olot, el Centre Catòlic d'Olot, es doni a conèixer i molts grups doncs, que no coneixien que podien fer teatre aquí a Olot, quan venen aquí diuen, ostres, teniu un teatre fantàstic, és meravellós, és un bombonet. I, per tant, tenim molta il·lusió de que aquí acabi venint gent que diguin en el calendari tenim que anar a actuar a Olot. I que qualsevol grup de Catalunya que faci un bon producte, que diguin, hem d'estrenar, farem, no sé què, i anirem a Olot, perquè allà hi ha un públic entusiasta, un públic que omple la nostra platea i que disfruta d'un bon teatre. Ara mateix, amb el crèdit, que és la producció que estem tirant endavant, gràcies al Toni, que va fer un treball magnífic d'un decorat, estem representant una oficina d'una entitat bancària amb uns elements molt simples, però realment, quan ho veus, la gent queda supercontenta de dir, caram, quina escenografia tan bona. I és una escenografia que ens hi cap amb un cotxe. No anem amb camions ni amb furgonetes. Doncs tot això és un treball que ha costat hores i hores. El Toni s'hi ha passat hores arreglant la taula, arreglant els cartells, el Santi arreglant el text. Doncs tot és una feina molt llarga, molt complexa, però la satisfacció, com fas l'obra, i s'acaba l'espectacle, i la gent aplaudeix, i te diu, que bé que ens ho hem passat. Bé, tot això no té preu. I braced my body for the fall. If there's a town beyond the sky where they greet you by and by. El vincle entre la literatura i el món rural serà el tema central del MOT 2022, que se celebrarà entre Olot i Girona del 17 al 26 de març. El Festival Literari aposta per la presencialitat i ho fa amb una 40 d'autors nacionals i internacionals, entre els quals destaquen el xinès Yan Lianke, Elikura Xikualiaf, Premi Nacional de Literatura de Xile, Núria Bendicho o Miquel Martín. A la capital de la Garrotxa, l'epicentre del MOT serà la Sala del Torín, on es faran tots els actes tret del Vermot, que repetirà a la plaça de Braus. Hola, Gep. Bones, hola. Què parlem avui? Avui una pel·lícula d'en François Ozon, Todo irá bien. I Todo irá bien? Sí. I anava a comentar que hauríem de canviar el nom de la secció i dir el banc. El banc, al lloc de la butaca, eh? Sí, perquè correcte. Perquè ens l'estem apropiant. Sí, i a més, bueno, aquest banc. Aquest banc. Bueno, la pel·lícula és la propera que passarà al Cine Club Olot el 4 de març, el divendres 4 de març, l'última pel·lícula d'en François Ozon, i és l'adaptació de la novel·la homònima de Manuel Bernheim. Manuel Bernheim és una escriptora que ja es va morir el 2017, que havia col·laborat amb en François Ozon, ha escrit sobre cinema, però va col·laborar amb 2 guions, Swimming Pool i 5x2. Són dos pel·lícules, si no ho heu vist,
són bastant notables. Olímpol és críptica i quedes allò com m'ha agradat però vull tornar a veure perquè no he entès què ha passat aquí. I 5x2 està parlant d'un divorci explicat a l'inversa. Són 5 escenes per dos personatges. I realment està molt bé. La veritat és que funcionar d'aquest tipus de pel·lícules que van a l'inversa funciona molt bé i és molt curiosa. Però bueno, una miqueta recuperant la història, la novel·la de Manuel Bernheim es basa en l'experiència pròpia, una experiència pròpia que ella va haver de viure quan el seu pare va tenir un ictus i li va demanar que volia morir i que, per tant, tingués un suïcidi assistit. Curiosament a França, perquè ella és francesa, no està permès, però Suïssa sí. I una mica va ser el trànsit que, per aconseguir arribar fins a Suïssa. François va agafar una miqueta la novel·la, una miqueta, i a més com que hi havia amistat amb ella, i ella li havia proposat la novel·la el 2013, ell se la va llegir, però no sabia massa bé com encarar-ho. Després de la mort de la Manuel, se la va tornar a llegir i va veure com que no volia fer la pel·lícula sobre l'amor assistida, sinó que volia parlar d'una altra cosa, volia parlar de què passa a la gent quan es produeix això, una miqueta sense dramatisme, sense buscar el que és el morbo ni res, sinó senzillament... A la persona en si o al voltant d'aquella persona? Al voltant de la família. Una miqueta era el que passava a la novel·la, el que passava a les dues germanes que ell treu. La Manuel era la germana, era la filla bona que havia patit les maldats i les mesquineses del pare. I una mica, l'última mesquinesa era allò com, ajuda'm a morir. I dius, bueno, quin regal que et fa. Sí, un copadón, eh? Sí, sí. I és una miqueta on te tracta. Les actrius que fan de germanes, la Sofia Marsó, la Geraldine Pajas, i el que fa de pare és un André Dusselier, actor mític, que realment està molt ben caracteritzat amb el que és l'ictus, el que és l'envelliment, aquest rictus, aquest tipus de que canvi físic, sí, del canvi físic que et suposa, doncs, a tenir una part que està o marmada o paralitzada. Bueno, la història bàsicament va per aquí, amb el que és aquest tipus de comportament, de relació que té la família, sobretot la filla, que és la filla bona, i que hi ha un moment així que li explicava en François Zon que bueno, sí, que en el fons el pare és un cabró. Ho explico directament, és un cabró, perquè li demana, avui, un moment a la pel·lícula, que li troba una pistola entre les seves coses. O sigui, ell té els mitjans per dir-ho a la vida, però no, li demana a la seva filla. Sí. És aquest tipus de joc que sempre té l'Ozon. Ja jugar amb la intimitat. Hi ha alguns crítics que parlen que acaba fent la Frances Ozon, que acaba fent pel·lícules de temes, de grans temes. Gràcies a Dios, una miqueta. Però és una miqueta el mateix que passa en Gràcies a Dios. No està parlant del que és el tema dels abusos de capellans, sinó de la intimitat d'aquelles persones que han patit això i sense acabar d'entrar en el gran tema, sinó senzillament a el que és la intimitat. També ho veiem amb Joven y Bonita i, si vols, amb Una nova amiga, que també acaba fent, no parla del gran tema, sinó què passa en aquell moment, amb aquelles intimitats quan es produeix aquest element que hi fica lliçonant, aquest tipus d'element pervers que en el fons li agrada posar aquest tipus de factors dissonants que fan que la gent s'hagi de comportar d'una manera que no està acostumada, que el fa sortir de la seva zona, ja no diem zona de confort, perquè és, si no, que els fa trastocar una miqueta el que és les seves vides. Mm-hmm. I aquesta pel·lícula quan la podrem veure? El proper divendres 4 de març, mm-hmm, a l'horari de sempre, dos quarts de 10 del vespre, al Cine Esbot. I ara abans parlàvem que a partir d'ara venen moltes pel·lícules franceses al cineclub, eh? En parlarem aquí a la Bodega o què? Sí, en parlarem. S'ha de confirmar, però bueno, ja la propera, després d'aquesta, és Un Muelle Normandia, de l'Omel Carrere, i si no hi ha cap daltabaix i cap
a Laurent Cantet, a Artur Rambo, i bueno, ja acabarem d'explicar una miqueta com... Ja aprofundirem més en les aprofundirem pel·lícules, més no? Aprofundirem més en les pel·lícules, en aquest cine de cinema francès, tot i que algunes parlen en anglès. Ja sap. Bueno, doncs, moltes gràcies, Jep. Fins la setmana que ve. Gràcies a vosaltres. Fins la setmana que ve. Us agrada la cultura més que mai? Doncs podeu guanyar una nit d'hotel per a dues persones amb espai inclòs al Sagrà Hotel de la Costa Brava si responeu a la pregunta com es diu el Teatre dels Catòlics? Repeteixo, com es diu el Teatre dels Catòlics? Envieu les vostres respostes a mac@olot.tv. Sort! I avui tanquem el programa amb un dels nous confirmats al Festival Planestiuejat de les Planes d'Hostoles. Manu Guix visitarà la Garrotxa diumenge 10 de juliol al Mas Siubès. Us deixem amb una de les seves cançons més icòniques, A cavall del vent. Bon cap de setmana! Mancant plors ni el soroll dels mons. Sé que el temps llevarà un mur silenciós d'oblits i records. Oh, però em criden, crida el vent i amb ell me'n vaig, però i me'n vaig amb ell. Sé que hem tingut raó per això tornaré a estimar-te. Sé que els acords que escric són per tenir aquí la teva semblança.